El món de colors. Anna Llenas. Editorial Flamboyant. Quines emocions! El món de colors. Aquest és el monstre de colors. Avui s'ha llevat estrany, confós, atabalat. Ben mirat, no sap què li passa. No sé què em passa. Ja t'has tornat a embolicar? No n'aprendràs mai. Què, com? T'has fet un garbuix d'emocions i totes barrejades no funcionen bé. Hauries de separar-les i endreçar-les cadascuna dins d'un pot. Si vols t'ajudo a ficar-ho a ordre. L'alegria és contagiosa, brilla com el sol. Papampallugues com les estrelles. Iupi, iupi, no, no, no. Quan estàs al litre, lius, saltes, balles, jugues. I vols compartir l'alegria amb els altres. La tristesa sempre fa que trobis a faltar alguna cosa. És guau com el mar, dolça com els dies de pluja. Quan estàs trist, te reoleixes. Vols estar sol. I no tens ganes de fer res. La ràbia és dolent i ferotge com el foc, que crema molt i costa d'apagar. Estic molt enfadat! Quan estàs enfadat, sents que s'ha comès una injustícia. I vols descarregar la ràbia en algú altre. Fora ràbia, fora ràbia! La por és covarda, s'amaga i fuig, com un lladre a la foscor. Quan tens por, et tornes petit. I poca cosa. Creus que no podràs fer el que et demano. La calma és tranquil·la com els arbres. Lleugera com una fulla al vent. Estic amb calma. Quan estàs amb calma, respires a poc, profundament. Et sents en pau. Aquestes són les teves emocions. Cadascuna té un color diferent i endreçades funcionen millor. Veus que bé ja són cadascuna al seu lloc. Groc, alegria. Blau, tristesa. Vermell, ràbia. Negre, por. Verd, calma. I ara, es pot saber què et passa? Que maco! Està enamorat.